Hola, ¿qué tal? Buenas tardes. ¿Qué tal, chicos? ¿Cómo estáis? Estamos en la Yard de Calviá, en la Yard de Mayors, y estamos haciendo unos talleres con estos residentes. Estamos trabajando un poquito la Navidad. Entonces ya hemos decorado la residencia y ahora estamos haciendo ya los pequeñitos detalles que nos faltan. Se echó casi todo con material reciclado. Ella es Catalina Pericas, es de aquí del pueblo de Calviá y lleva... Calviá. ¿Cuántos años llevas con nosotros, Cati, ya? Yo creo 2 años. Felices fiestas, fui una fía y 2 netes. Y demás, salud per ells i per jo. I llavors, per tothom. Salut per tothom. Se feia una mica de bulla. Llavors, per a Pasco, també se feien les capelles, anàvem a fer un pany gelitat, que aquí darrere nosaltres es mouï de ser tallat. I anàvem amb una banda de música i anàvem a fer aquesta festa allà i allà fèiem un pot de ball i ara de ballava. Si hi hagi pau i unió. Això sí, que tots estiguem bé, fèiem festes també i se reunia la família, que això era el més guapo de tot, i festes totes, en parlant, fer feina, molt d'anys, tots de la presidència. Ells i ells, a tots. Fem els brindis nadalencs. Participen tots els familiars, els residents, canten les nostres nadalenques i m'ho ha passat molt bé, la veritat. Després ja ve molta de gent, molt de grups, molt de corals que venen a veure mos i a passar un dia en l'altre. Sortim a dinar fora, passant les festes molt agradables. Gens, xola xople. Ara si tingués una harmònica, que la meva s'ha rompuda ara, pues aquí obria ball a voler, a voler, a voler. Tenc 2.500 lletres de cançons. Tenc una nana preciosa. Jo som de guitarra, piano, harmònica i flauta. Lo que faig és escriure cançons d'estiu, estiguenques, però verdes. I el balla me diu, Jaume, ja està bé, me cago en dena. Verde no, són romàntiques que vull. amb més anys, sí que és vera. 98, el 21 de febrer? 99. Voleu tornar jove? Això... 20 anys menys. Això és el que vol dir. És vera. Que vols llevar 100 anys? A 20 anys menys ja estava ben bé. 78. Quan vaig venir aquí? Sí. Estava ben bé. Anava per tot. Desig, salut i per fer-ho per tothom. Molts anys a IB3,